Gandesa ja està de festa major. La proclamació de les Pubilles i Hereus va donar el tret de sortida a 5 dies on la germanor i la tradició estaran ben presents en tots els actes. Enguany, l'encarregat de pronunciar el pregó va ser Rafael Jornet, director de les excavacions al jaciment ibèric del Coll del Moro de Gandesa. Minuts després de l'acte, Jornet va destacar que el pregó representa un reconeixement a la feina feta de tot un equip d'arqueòlegs. És molt emotiu perquè la veritat és un reconeixement a la feina que portem desenvolupant a Gandesa, un equip d'arqueòlegs, el qual jo represento, i que portem molts anys excavant aquí, participant del patrimoni cultural de Gandesa i fent créixer precisament els recursos arqueològics i, en definitiva, patrimonials d'esta ciutat, que és Gandesa. A partir d'aquí, Gandesa viurà actes tan tradicionals com la dansada, la processó en honor a la Mare de Déu de la Fontcalda o la multitudinària desfilada de carrosses. L'alcalde Carles Luz ha destacat el gran ventall d'actes que s'han preparat. La veritat és que són unes festes molt esperades per tots els gandesans i gandesanes en honor de la Mare de Déu de la Fontcalda, i des de l'Ajuntament i des d'esta regidoria de Cultura, conjuntament amb la Comissió de Festes, han preparat una sèrie d'actes que ompliran aquests 4 dies fins al dilluns, uns actes amb molta transversalitat, oberts per a tots els públics, perquè tothom n'hi pugui gaudir, que al final la festa major és això, és germanor, és convivència, és alegria, és disfrutar i la gent que surti al carrer. La programació també inclou activitats esportives, musicals i culturals amb gran implicació de les entitats locals.